Aquestes cebes han estat comprades aquí en un gran supermercat del centre de Barcelona, però venen de milers de quilòmetres de Catalunya. És d'aquesta manera com la pagesia catalana s'està empobrint, tal com van denunciar els seus responsables l'altre dia davant del Palau de la Generalitat, on no van ser rebuts pel nostre govern. O fem polítiques de protecció dels nostres productes, o fem polítiques on s'etiqueti l'origen dels nostres productes per saber si comprem o no productes de proximitat, o el nostre sector de la pagesia se n'anirà en orris. No pot ser que comprem pomes, peres o maduixes a milers de quilòmetres de Catalunya. És la manera, repeteixo, d'acabar amb la pagesia catalana i també de col·laborar enormement amb aquesta situació d'insostenibilitat del nostre planeta.